estripant pel·lícules. Ei, què tal esteu? Avui comencem un nou espai anomenat Estripant Pel·lícules. El nom és força transparent. Parlarem en profunditat de pel·lícules tan recents com històriques. Posarem a sobre la taula una pel·lícula i obrirem línies per a que pugueu treure el que porteu dins. No hi ha filtres, podeu parlar del que vulgueu. Estripant pel·lícules. Hem volgut començar amb una pel·lícula del 1973, que potser algú no l'hagi vist. Una pel·lícula que és una icona del gènere del terror. Has vist el que ha fet la porca de la teva filla? Efectivament, parlarem de l'Exorcista, la original, no les còpies mediocres que van fer anys després. No. Comencem! Endavant, t'escoltem. És a mi? Sí. Com et dius? Em dic Paula. Benvinguda, Paula. Què has d'explicar-nos sobre l'Exorcista? Va ser tot un referent. A dia d'avui encara m'esgarrifo i se'm posen els pèls de punta. Vaja, veig que et va arribar ben a dins. Sí, brutal. No vegis quan al final arriba a la platja i es troba l'estàtua de la llibertat. Va ser tot un oh my god! Paula, crec que vas una mica despistada. Tu m'estàs parlant del final de la primera pel·lícula del Planeta dels Simis. No em diguis. Mira, no entraré en comentaris sobre aquest film perquè avui no toca. No. Però has patinat a base de bé. Però els micos donaven molt de iuiu. I segueix. Mira que ets dura de mullera. Ves a netejar-te les orelles, vinga. Seguim per a bingo. El teu nom. Artur. Endavant, Artur. Què ens volies explicar? La veritat, no sé com podeu seguir dient que aquesta pel·lícula era de terror. Jo cada vegada que la veig ric més. És una conya constant. Curiós anàlisis. Sí, amb la noia cridant porca! És del milloret en comèdia que s'ha fet al cinema. No et va acollonir en cap moment? Què va? Fins i tot et diré que la primera vegada de tant riure em vaig pixar a sobre. No sé si em parles de debò o estàs de conya, però bé, aquí estem oberts a totes les opinions. Següent trucada. Hola, com et dius? No molesteu el pare de la foscor. El teu nom, si us plau. Papi xulo, papi, vine amb mi. Què està passant aquí? T'estàs quedant amb nosaltres? Queda't, Margie, queda't amb nosaltres. Bestiola! Tonteries les justes. Així és complicat tindre una conversa. 1, 2, va cap a tu. 3, 4, no hi ha cap altre. 5, 6, ja està aquí. Tallem la trucada. Bromes 0. Menja'm tot lo negre. Talla, ho deixem aquí. Bé, ja no tenim temps per més. Ha estat un programa ben estrany, però bé, és el que té el directe. Si t'ha agradat, prem el like i sobretot subscriu-te al canal. I si vols comentar qualsevol cosa, deixa-ho als comentaris. Estripant pel·lícules. No molesteu el pare de la foscor. Porca.